L'històric dirigent del PSC-PSOE, Andreu Crespí, ha mort. Ho ha confirmat el partit en un comunicat. La presidenta del govern, Francina Armengol, ha lamentat profundament la seva pèrdua. Crespí va ser secretari general de la formació entre els anys 97 i 2000. També va ocupar el càrrec de portaveu del grup parlamentari socialista amb el primer govern liderat per Francesc Antich i diputat fins al 2003. Crespí va ser un referent dins l'àmbit educatiu i del socialisme balear, on va ser delegat provincial d'Educació i va lluitar per introduir les reformes educatives a les Illes.